Paraules. Senyor Riba, endavant. Hola, bona nit a tothom. Gràcies, senyor alcalde. Bé, a mi m'agradaria dir que, per exemple, des del govern de l'MD de Bellaterra ens congratulem que s'iniciï aquesta tramitació de l'expedient, perquè no podia ser d'altra manera després de la sentència que hi ha hagut, òbviament. Quan l'Ajuntament de Cerdanyola, que és l'instructor d'aquest expedient, ens demani el nostre informe com a MD de Bellaterra, el farem. Ara encara no. De moment el que podem dir que com a democràtics que som tots els que estem aquí, òbviament hem de respectar una voluntat majoritària dels veïns de Bellaterra que, a falta de poder ser municipi propi, que ho ha intentat 2 vegades, voldria segregar-se de Cerdanyola per anar a Sant Cugat. Així ho van posar de manifest els que varen signar aquest manifest i així ens ho van fer saber i ens ho fan saber cada dia molts veïns de Bellaterra. És així. Hi ha raons històriques d'enclavament geogràfic, de perfil socioeconòmic, de manca de serveis, que fan que hi hagi una desafecció majoritària envers Cerdanyola a Bellaterra. A dia d'avui la majoria de voreres i asfaltats estan en un mal estat. Hi ha molt poc equipament públic. No es tiren endavant reformes urbanístiques per facilitar el relleu generacional. En general, hi ha una percepció de baixa correlació entre els impostos pagats i els serveis rebuts. Tot això fa que per molts veïns Cerdanyola sigui vista com l'Ajuntament, l'administració allunyada de Bellaterra, a diferència de Sant Cugat, que es veu com molt més proper, ideal per anar-hi de compres i per oci. I la sensació més estesa és que això difícilment canviarà depenent de Cerdanyola. Però també és veritat que hi ha força veïns que dubten que Sant Cugat pogués fer alguna més que Cerdanyola. Cada cop n'hi ha més. Però perquè parlen amb veïns de, per exemple, zones com la Floresta, les Planes, que es veuen queixar també del mateix. I com ha assenyalat el senyor González, Cerdanyola vol mantenir Bellaterra dins del seu municipi i que els seus veïns sentin cada cop una afecció que potser ara molts no tenen. Caldrà que es facin moltes coses positives per això. És un repte difícil. Accions positives com les que ja he mencionat i que jo em permeto repetir perquè són les positives en la bona direcció. La millora de l'enllumenat va ser molt important l'any passat, d'una part de Bellaterra. Queda l'altra part, però ja ha estat un fet important. La dedicació dels fons de PCA, de l'àrea metropolitana, per rehabilitar la font de l'aigua, de la Bonaigua, també ho són, evidentment. Aportacions addicionals per inversions com la de 150.000 euros l'any passat i també per aquest any són ajuts que no s'havien produït anteriorment i que per tant també són benvinguts. Un bus a demanda per a aquest mandat, com està previst en el PAM, doncs també són en la bona direcció. També serà un factor positiu el nou conveni, evidentment, un tema clau, que ens permeti disposar de més autogestió, que això en els estudis de mercat que han fet a Bellaterra sempre hi ha aquest sentiment que hem compartit que hi ha identitat pròpia i l'autogestió ens ajudarà sobretot a que siguin més ben servits els bellaterrencs, que al final és el que volem tots. Trobar elements perquè s'arribi al ciutadà i se li doni el bon servei. I a vegades la millor estratègia, i sobretot quan hi ha aquestes diferències i aquestes característiques, és anar donant més competències, més autogestió, que això estigui ben coordinat i ben establert en un bon conveni. Un conveni com Déu mana, que dic jo, perquè el que tenim des de fa 15 anys és de mínims i no és comparable als altres convenis que tenen les AMDs catalanes de les nostres mides i similars. Per això és tan important. I bé, el que estarem és molt atents al seu informe i ens manifestarem clarament i per escrit quan se'ns requereixi. I aquesta és la reflexió que volia exposar aquí. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Riba. Més paraules? Senyor Sánchez, endavant. Sí, evidentment, és el que comentava el senyor González, es tracta d'una sentència, s'ha de complir. El que seguim sense veure el sentit, i ja s'ha dit en diverses ocasions, és perquè ha de venir a ple, si no és per escenificar d'alguna manera que tots anem a una i que tots hi estem d'acord. En aquest sentit, nosaltres ja anunciem que hi votarem a favor. Però en qualsevol cas, sí, hem de ser molt conscients que ara s'engega un procés que en darrera instància es resoldrà la Generalitat, però igualment volem aprofitar per tornar a reivindicar, crec que de manera diferent a com ho ha fet el senyor González, la continuïtat de Bellaterra com a part integrant del municipi.
Jo crec que és molt diferent, o és no acabar d'entendre el que és aquest sentiment de Bellaterra amb el que és el sentiment que puc tenir jo de viure a Serra Parera o d'haver-me criat a Cordelles o vostè a Cerdanyola 2000, que comenta. És obvi que no és el mateix. I per aquest motiu, en un determinat moment, a Bellaterra se li va reconèixer, diguem, el dret a gaudir d'una MD. I com estem sentint ara, el president de la MD que està dient que aquí s'hauria d'aprofundir i és el que no hem sabut fer en tot aquest temps. Nosaltres creiem que el veïnat té motius per voler marxar. Pel maltractament endèmic, ho heu reconegut també, però també per no haver sabut oferir les esperances de millora. A nosaltres ens congratulem d'aquests avenços que dieu i aquestes intervencions que s'han fet, però entenem que no és només això el que hauria de ser. S'hauria d'anar molt més enllà amb el que comentaven, amb el conveni. En qualsevol cas, si finalment la Generalitat optés per rebutjar aquesta reagregació, es farà necessari, crec jo, replantejar i molt la relació de l'Ajuntament amb Bellaterra i moltes mentalitats també haurien de canviar. Esperem que se'ns doni la possibilitat de poder fer-ho i que sapiguem aprofitar-la. Gràcies. Gràcies, senyor Sánchez. Sí, senyor Erco, endavant. Bueno, creo que en este punto estamos mezclando ley y sentimientos. Entonces, nosotros queremos expresarle al señor Rivas el sentimiento de muchos vecinos de Sardañola que aprecian a los vecinos de Bellaterra y que les quieren a los vecinos de Bellaterra. No sé cómo decirle, es decir, les entendemos sus inquietudes, seguramente se ha trabajado durante muchos años mal, pero nosotros tenemos un sentimiento de que los vecinos de Bellaterra son iguales que los vecinos de Sardañola y quiero que transmita ese sentimiento al resto de los vecinos de Bellaterra. El sentimiento de cariño y de afecto a los vecinos de Bellaterra por muchos vecinos de Sardañola está. Y os queremos, por sentimiento. Legalmente pues se trabajará para ver cuál es la mejor manera para encabir todas esas inquietudes mezclando sentimientos y legalidad. Vuelvo a insistir, transmita ese aprecio que tenemos a los vecinos de Bellaterra. Gràcies, senyor Erco. Més paraules? Senyor Turon, endavant. Gràcies. La posició d'Esquerra en aquest cas està clara des de fa 10 anys i està clara específicament des de la moció que vam presentar al setembre, on demanàvem explícitament que es tirés endavant en el conveni. Estaria bé saber en quin punt estan els treballs, perquè es va titllar aquesta moció i es va tombar dient que era oportunista, però han passat 6 mesos i no sabem com han evolucionat les negociacions o els treballs. En tot cas, és cert que és històric el sentiment de greuge, tant en les inversions com en el tracte. És un barri amb una identitat pròpia, tampoc estaria d'acord en que sigui equiparable a la resta de barris de Cerdanyola, entre altres coses perquè a Cerdanyola no tenim ni els barris correctament definits. Però vaja, i en tot cas és igualment cert, ja que fem un petit repàs històric per situar-nos on som ara, que diverses formacions polítiques han aprofitat aquest greuge i l'han aprofitat per alimentar un enfrontament polític per amagar falta de propostes i per treure rèdits electorals. No cal que posem exemples, tothom el tenim al clar. És més, sense anar més lluny, es va estar a punt de signar un conveni infinitament millor que el que hi ha ara, que es va boicotejar a última hora per interès espuri. Sense que això sigui un retret més que una constatació de fets, ens porta al punt on ens trobem ara, que efectivament tenim una sentència des de l'octubre que obliga a tramitar aquest expedient. Bé, doncs, fem-lo, facin al govern aquest expedient, no demorin més el tema, facin-lo tan honest, tan complet i tan ràpid com sigui possible. Perquè, siguem realistes, la veritat que tenim sobre la taula és que mentre discutim sobre expedients, discutim sobre independències, discutim sobre segregacions, no estem treballant per les persones. I aquí sí, són un barri que mereixen el mateix tracte que la resta.
I aquí sí, entrem en temes d'enllumenat, de seguretat, de transport urbà, que més enllà de la feina que s'ha de fer directament des de l'Ajuntament, reclama un conveni en condicions per tal que es pugui autogestionar Bellaterra, la MD, com l'administració més propera a les seves veïnes i veïns. Per tant, i en resum, demanem que es compleixi amb diligència la sentència, però no només, que es tirin endavant les negociacions, es prepari un conveni digne, adequat a la nostra proposta, que sigui semblant al de Vall d'Oreig, i en tot cas no fem errors que provoquin que passem a la història com el mandat que perdem a Bellaterra, a Cerdanyola. Senyor alcalde, ni vostè ni nosaltres volem que sigui l'alcalde que passi a la història amb aquesta llufa. Per tant, donem-li la volta a aquesta amenaça i convertim-la en una nova etapa de convivència i de col·laboració. Fem l'expedient, deixem que corri el seu tràmit administratiu i treballem des de l'Ajuntament de Cerdanyola per fer un conveni en condicions. Gràcies.